El que dèieu abans de la comunitat jo ho trobo molt important perquè a vegades hi ha certes organitzacions que tienden mucho en recolzarse en teorías del pasado, que son teorías de un moment d'industrialització i en què sí que hi havia aquesta separació més clara de la població entre classe treballadora i la classe burgesa. Però clar, avui en dia basar les organitzacions llibertàries només en el treball, a part de que és un error perquè el treball tampoc no ha de ser la centralitat de la nostra vida, tot i que gràcies al treball tenim millor salut, mengem, tenim moments d'oci o no, vull dir, desgraciadament vivim anclats a un salari o no, però també ens oblidem de totes aquelles persones que ja no tenen accés al treball i si algun dia tenen accés al treball serà un tipus de treball que serà una mica el que tu deies, fora d'una organització, fora d'unes condicions laborals, fora d'un salari digne, no? I llavors, clar, aquestes persones i les persones també que estan sent expulsades al mercat de treball abans de temps i que no han cotitzat prou anys, però que aquesta gent ja difícilment la seva lluita es pugui organitzar dintre del món sindical, això també com s'agafa, són conseqüència del sistema del treball, són conseqüència del capitalisme, però no treballaran, no? Al igual que els joves que cada vegada s'enlenteixen més la seva entrada al treball. Jo quasi tota la meva vida he treballat en negre, a veure, no és algo nuevo, no? Però, no sé, quedar-nos només en les organitzacions del treball és com quedar-te con nada, no? I, bueno, la Bulma jo crec que l'hauríem de definir d'una manera molt més àmplia i deixar una mica poder las bases del pasado que nos sirven para aprender por dónde podemos caminar, però són bases, no? Em dic que no som una religió, com no som una religió estem en canvi i com estem en canvi no ens podem frenar nosaltres mateixes per teories que ja pasaron de rosca hace miles de años, no? I a vegades veig també que ens quedem molt anclades amb això, en criticar els altres companys llibertaris perquè no són tan llibertaris com jo i en no som tan llibertaris com jo és perquè no me baso tanto en mi religión, ¿no? Es que no sé si me he explicado y lo dejo ahí, era para llenar el espacio y tiempo y yo. Bueno, és que jo penso que això que estàs dient és un dels temes centrals. Hi ha diverses coses que porten a això. La no adequació, suposo que tots i totes, o molta de la gent que esteu aquí, si un ha acudit alguna vegada a un congrés confederal, ja sigui de la CDT, de la CGT o de Solidaritat Obrera, suposo que també, hi ha una apel·lació constant als estatuts com si fossin una llei donada, no? No passa res, perquè és evident que és una normativa que serveix per funcionar com a organització, etc. Però sí que és veritat que si els analitzem a fons no responen a res del que suposa. Abans semblava una anècdota, no? Fa uns 30 anys era allò, hi ha una part de població que treballa de forma precària, però avui és l'absoluta majoria de la gent. Hi ha gent que ha viscut tota la vida dintre de la precarietat econòmica com a conseqüència dels diners. Fixem-nos una cosa curiosa, la vaga de lloguers dels anys 20, qui la defensa de tirar endavant és la CNT, per sort, no per la CNT o la CGT, sinó per sort aquestes últimes vagues, que de moment encara no han tingut la repercussió d'aquella, però que jo espero que acabin, perquè l'habitatge és un dels centres també de la vida, les tira endavant el sindicat de llogaters i llogateres, que és una cosa específica
concreta i que se destina a un dels centres de la vida. Als 80 del 19 hi havia unes reivindicacions que feien sempre, que era tenim dret a la vida, que és una de les coses allò potents, no? És veritat que és molt complicat fer organitzacions al voltant de coses que no són quantificables. Treball, habitatge, és a dir, coses d'aquest tipus. És complicat, no? És molt complicat crear organitzacions d'aquesta mena. Però aquí sí que jo penso que hem d'aprendre precisament d'una cosa que sí que és una forma d'organització líquida, però que suposa una forma d'organització que existeix, que és una forma d'organització petita, però que soluciona molts problemes quan gent concreta s'ajunta per tal de defensar, per exemple, un desnonament, de defensar una dació de pis a canvi d'acabar la hipoteca. Sí que hi ha organització general darrere, però en molts casos el que hi ha sobretot és això, la unió de molta gent és una unió líquida, perquè no és l'organització pot fer la convocatòria, però la majoria de gent que acudeix a aturar un desnonament, quan venim a Tarragona i Reus, és gent que s'afegeix en aquell moment a aquest tipus de convocatòria. I jo crec que jo no sé com feu això, ni com pensau, ni com res, però el que està clar és que les estructures s'haurien d'adequar a les realitats. I sí que és veritat que el capitalisme amb això ens porta, diguéssim, com a desenes i desenes d'anys per davant, perquè aquí se parla d'això, que hem dit abans, del capital i de l'Estat. Però l'Estat i el capital, formulat per qualsevol dels teòrics fins i tot del segle XX, avui no té res a veure amb aquell Estat i aquell capital, perquè és tot una altra cosa. De fet, l'Estat avui, en bona part, desgraciadament, són totes nosaltres. Estic parlant de la part repressiva. I nosaltres no vull dir els anarquistes, sinó la gent de classes populars que en bona part la penetració de la ideologia dominant damunt de les classes populars és més que clara. I aquesta penetració és una penetració de l'Estat, evidentment. I no que l'Estat s'organitza des de dalt com a poder i ho fa. No. És una cosa molt pitjor, que és precisament d'aquesta forma líquida de poder contra la qual nosaltres no hem sabut reaccionar. És veritat, no hi ha hagut una reacció davant d'això. Els mitjans que tenim d'autodefensa continuen sent, podríem dir del segle XIX, diguem del segle XX, però poca cosa més. Puntualitzar només que el que diu ell de qüestions líquides i de gent líquida, jo no sé si heu vist i heu sentit aquests últims mesos que quan hi havia alguna mobilització, algun tipus determinat que no els agradava, els mitjans de comunicació anaven boixos amb la frase, repetint sempre la mateixa frase: és que no sabem qui són els jefes, és que no sabem amb qui han de parlar, és que no sabem no sé què. Aquestes qüestions líquides. Abans s'ha dit que abans el sindicat en si mateix era tan potent que podia començar pagues de lloguer, començar-les. Si la gent no està amb tu, no faràs res. O que feien escoles i que feien tal, i que això no hauria de ser necessari. I el que passa ara és que, òbviament, els nostres sindicats no tenen la potència que tenien en aquella època com per tenir gent, simplement gent per poder organitzar coses, però la gent ja s'ha organitzat i s'ha organitzat d'aquesta manera líquida en molts barris. I quan jo us deia que ens estan fotent a base de reglaments i no de lleis, és, per exemple, un exemple molt tonto. Hi ha crisis, hi ha follons i la gent s'organitza per poder portar menjar i fer menjar, o sigui, fer menjar i portar menjar els que estan en crisi o els que no poden sortir de casa. Són reprimits per la policia perquè no tenen permís, o sigui, no tenen permís de caritat. S'està donant diners a una pila d'organitzacions, la majoria d'elles dependents de l'Església, que jo no dic que no facin una bona feina, però se'ls ha donat diners de forma sistemàtica durant 100 anys perquè facin la feina assistencial, que no solidària, que està fent aquesta gent de forma solidària. Per tant, existeixen, però també ens estan fotent, o sigui, simplement era la puntualització.